poc a poc fa referència a una manera de treballar, a una mobilitat de temps més lents, de canvis progressius i conscients en el temps. La Setmana Europea de la Mobilitat és un esdeveniment impulsat per les institucions europees per generar un espai comú on els municipis adherits programen activitats, accions i trobades per fomentar la reflexió, el qüestionament i l'assaig de noves pràctiques de mobilitat urbana. Conscienciar a la població de que una mobilitat més sostenible millorarà la seva qualitat de vida. Apostem per una mobilitat inclusiva, democràtica i participativa, que siga capaç de potenciar l'economia local, sempre des de la cura, respecte i estima pel nostre paisatge. El projecte a poc treballa la mobilitat sostenible en tres eixos temàtics: l'ambiental, el social i l'econòmic. El social, per aconseguir una ciutat per a totes les seues veïnes. L'ambiental, per moure's i caminar a través del nostre territori i paisatge. I l'econòmic, per tal d'enfortir la nostra economia i el nostre teixit comercial.